Bon dia! Res, que estic aquí perquè tinc moltes ganes d'explicar un conte que fa molts dies que no us n'explico cap. Què us sembla? Tinc aquí el conte de l'estrella de la Laura. És un conte molt bonic que a mi m'agrada molt i que avui tinc ganes de compartir-lo amb tots vosaltres. Comencem! Mireu, ara us presentaré a la Laura. La Laura és una nena molt guapa, que em sembla que té uns 5 anyets. Mireu-la. Aquesta és la Laura. Sabeu què li passa? Que a la nit, quan gairebé tothom dorm, quan ja s'ha rentat les dentetes, quan s'ha posat el pijama, quan ja ha sopat i està a punt d'anar-se'n al llit, sabeu què li passa a la Laura? Que no té ganes de dormir i es posa de genolls al damunt del llit mirant la finestra. I sabeu cap a on mira? Doncs mira cap al cel. A la Laura li encanta mirar les estrelles i la lluna. Així s'hi pot passar moltes i moltes estones. Feia una estona que la Laura estava asseguda quan de sobte va veure com una estrella queia del cel cap al terra. La Laura de seguida es va posar les sabatilles i la bata per sortir al carrer a veure què passava. Era molt bonica aquella estrella que queia. La Laura amb una llanterna la va enfocar. I sí, va veure que era una estrella, amb molta cura, sense que es pogués fer malbé, la va agafar i se la va emportar a l'habitació. Quan va estar a l'habitació, la Laura es va donar compte que aquesta estrelleta al caure s'havia fet molt de mal. Tant de mal que li va haver de curar tota una punta amb una tirita. La Laura té una farmaciola plena de tirites de tot tipus. En va agafar una i li va posar a l'estrella perquè aquesta punteta se li curés. Potser la Laura de gran serà metge, perquè això de curar li encanta. Ara sí que ha arribat l'hora de descansar. La Laura es posa dins del llitet ben tapada amb l'estrella al costat. I amb aquella lluentor a la Laura li va venint la son. Xxxt, que ja s'ha dormit, no la despertem. Quan va arribar el matí, mireu què va passar. La Laura es va despertar de seguida. Va mirar al costat del llit. Oh! On és l'estrella? Ha marxat! Com és que no la puc veure? M'encantava la meva estrella. Ara on deu estar? La Laura la va buscar per tot arreu i l'estrella no hi era. Potser ho havia somiat, això de l'estrella? No ho sabem. A veure què passarà. Aquell dia la Laura, mireu quina cara feia. Estava supertrista. Havia perdut allò que més li agradava, una estrella que brillava moltíssim. Els seus amiguets del parc li deien: Laura, que vols venir a jugar? No, avui no, avui estic molt trista. Laura, que vols venir a jugar a pilota? No, deixeu-me, avui no vull jugar amb vosaltres. Fins i tot a casa el pare li va fer el pastís de gelatina de maduixa que tant li agrada. Un pastís estupendo, boníssim i deliciós. I la Laura continuava sense estar gens alegre. Quan va acabar de sopar, la Laura va pujar a l'habitació. I sabeu què va trobar? Mireu bé, què hi havia al costat del coixí. L'estrella! No havia desaparegut l'estrelleta. Sabeu què passava? Cada dia, les estrelles no brillen. Vosaltres al matí, quan us lleveu i mireu al cel, oi que no veieu les estrelles? Doncs aquesta igual. Durant el dia, les estrelles no brillen. Només a la nit. La Laura, quan va veure l'estrella, es va posar tan i tan contenta que la va agafar i es va posar a jugar una estoneta amb ella. Però es va donar compte d'una cosa. Sabeu quina? Que cada vegada aquesta estrelleta feia menys llum. Segurament l'estrella trobava a faltar les altres estrelles del cel. Havia caigut sense voler. Les estrelles no viuen a dins de les cases. Les estrelles viuen al cel. La Laura va començar a pensar a veure què podia fer
perquè l'estrelleta tornés amb les seves amigues. I mireu què va fer. Va lligar-li a l'estrella uns globus de colors que la van ajudar a enlairar-se fins al cel. La Laura es va acomiadar de l'estrella. Adéu, estrella, fins un altre dia. Mireu què va passar. Sempre que la Laura no es pot adormir perquè encara li costa una mica, mira per la finestra i té la sensació de que la seva estrella li pica l'ullet. Només per ella, perquè és la seva estrella. Heu vist que és maco aquesta història? L'estrella ja torna a estar al cel amb les seves amigues i la Laura cada dia surt a la finestra per veure-la. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, que el conte de la Laura ja s'ha fos. Espero que us hagi agradat molt, molt i molt. Un petonet ben fort, a veure si l'atrapeu. Per vosaltres. Adéu, fins un altre dia.